Bona tarda i benvinguts i benvingudes a l'acte de graduació de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull. És el primer criteri ètic. Les dificultats no eximeixen de la responsabilitat del professional. Treballem per l'equitat, per la justícia social en cada infant, aturat, persona gran o vulnerable, sense sostre, o dels diferents col·lectius amb els que anireu creuant-vos al llarg del vostre esdevenir professional. Les persones no nos gusten por su dinero. Las personas nos gustan, nos impactan y nos impresionan por su calidad humana. Céntrate siempre en lo que está en tus manos. No te escudes en las excusas para no hacer lo que puedes hacer. Que nadie se acerque jamás a ti sin que al irse se sienta un poquito mejor y más feliz. Y vuestro trabajo, en esencia, se ajusta a esta frase. Aquí hay mucha gente, ¿eh? Esto no sé si se lo va a creer mi madre. Hostia, a ver si no se lo va a creer. El món necessita de persones com vosaltres. Necessita de persones que transformin els dies grisos en dies intensos, amb un gran cielito en blau i sol lluminós. El món, sobretot, necessita de persones com vosaltres que hagin crescut per saber veure. I us diré una cosa per acabar. I és que si algú m'ha d'atendre en algun moment de la vida, que sigui algú de vosaltres. No som només acompanyants, som també part del canvi. Em miro i ens miro. I només veig persones plenes d'il·lusió per seguir formant-se en una professió en constant canvi, en donar el màxim de nosaltres, en no perdre mai les ganes i en transformar el món en un món millor. I estarem d'acord en que aquestes carreres no deixen indiferent a ningú. Segurament no em quedo sol quan dic que no sóc la mateixa persona que va entrar anys enrere. Montse Martín, te quiero muchísimo. Encara que som petits focs en un mar, puguem tenir la capacitat d'encendre els altres, de transformar les desigualtats en equitat, la injustícia en justícia, i que en el camí puguem capgirar el món. La formació mai entendrà de gènere, d'edat, etc. Tots som capaços d'aconseguir el que ens proposem. Simplement hem de saber cap on volem anar i lluitar-ho. Aprofitem aquesta gran oportunitat per honorar a tota la universitat, perquè tots els que estem aquí no som joves, grans o acompanyants, no. Tots som grans persones i tots ens mereixem un fort aplaudiment. Thank you.